L'assumpte de la llibertat d'horaris en els comerços de València lligat a la possibilitat o no d'obrir els diumenges va marcar el rumb de l'entrevista que va oferir Rafa Climent en Àgora. El conseller d'Economia Sostenible va afirmar que es tracta d'un tema que cal tractar amb delicadesa i que passa pel diàleg i consens entre totes les parts implicades, grans superfícies i petit comerç. Climent va afirmar que intentarà tenir la seua resolució a final d'estiu. Jo suposo que, que després de l'estiu... Es ya. cuando se deje todo definitivamente claro. Sí, home, jo espero que al llarg, mínimament al llarg del que queda d'any sí. puguem arribar a eixe acord. Conflicta amb molts factors que entren en xoc que, segons paraules de Climent, sí ha creat certes discrepàncies en la Conselleria d'Economia. Jo no parlaria de crisi, sinó que simplement d'una discrepància a més a més eh, contravinguda per un error administratiu, eh, perquè no es va donar l'audiència eh, o no es va fer el procediment administratiu com calia haver-se fet i no cal anar més enllà. No? Preguntat sobre els pròxims comissis electorals, el conseller va deixar palès que el vot útil va enfocat a tenir una veu valenciana en el Congrés. Si compromís pot tindre o pot exercir d'aixa veu valenciana, aleshores les coses podran anar canviant. No? I si a més a més podem incidir en el futur govern de... Espanya, uh -huh. jo crec que ens anirà millor als valencians i valencianes. Han sigut els principals titulars que ens ha deixat el conseller d'Economia Rafa Climent en la seva primera visita a Canal 7 de Televalència.